Ui, un moment, queda molt bonic, però... Voleu dir que no estem fent el préssec? Home, em sembla que aquí hi ha un secret que se'ns escapa, Voleu dir que si les deixem així no fem res més, creixeran i es faran bones i boniques? Santa escarola, clar! Les hem de regar i què més necessiten? La llum del sol, que se n'estan anant per allà! Molt. Ja el tenim aquí, l'astre rei. Rodó com una taronja i groc com una llimona. El sol. Com que he vist que marxava, n'he portat un altre per si de cas, I ara necessito un voluntari o una voluntària que m'ajudi a aguantar el sol. Va, tu que ets la primera que t'he vist. Vine cap aquí. Hola. Vine cap aquí. Com et dius? Jana? Jana, un fort aplaudiment per la Jana. Saluda, Jana. Estàs nerviosa? No? Vale, ja ho estaràs. Vine cap aquí. Molt bé. Aguanta el sol amb les dues mans. Estàs bé? Et fa mal aquí? Vale, només seran 2 horetes, Jana? Molt bé. I ara, què més hem dit? Tenim el sol i ens falta l'aigua. L'aigua. Tenim... Gràcies, Lluís. L'aigua. Ai, és que després de fer esport un s'ha d'hidratar. Veu que fer de tècnic és molt cansat. Bueno, ja estem, Ja hem begut aigua, tenim la Jana fent de sol, i ja estem, Ja hem acabat nosaltres. Com que no? L'aigua per regar les plantes. Home, Lluís, és que tens el cap més dur que un meló, No s'entera. Cap problema, tu. Que vingui la pluja. Què passa? Estic fent la dansa de la pluja, Què? No funciona. Potser que agafi una regadora, oi? Clar, és que Jana, no m'avises i llavors... No us preocupeu, aquí la tinc. I ara necessitaré un voluntari o una voluntària que m'ajudi a regar les... Va, tu que estàs aquí davant, vine cap aquí.